Hola, aquest és un missatge per a les persones que esteu inscrites al registre de Barcelona en Comú. Fa aproximadament un mes que des de la coordinadora de Barcelona en Comú us vam contactar i us vam demanar la vostra participació activa per prendre una de les decisions més importants d'aquesta organització, que era quin acord de govern volíem, quin acord de govern d'esquerres per Barcelona per tenir un segon mandat impulsant les polítiques valentes que hem vingut a defensar a les institucions. La consulta era si fer un acord de govern amb Esquerra Republicana o amb el Partit Socialista, amb les diferents característiques que es proposaven, i més del 70%, amb una participació massiva, veu avalar que féssim un acord de govern amb el Partit Socialista. Així que vam acatar, vam anar a la investidura, hem aconseguit l'alcaldia 4 anys més, és una enorme responsabilitat, i ara portem 3 setmanes de converses molt intenses amb el Partit Socialista per arribar a una proposta d'acord de coalició i tenir un govern fort, estable, sòlid, de 18 regidors i regidores. I això és el que us portem ara a la vostra consideració. Hem treballat moltíssim i, evidentment, sempre hi ha concessions, perquè amb un acord de govern i de coalició això és així, però, sincerament, creiem que és una molt bona proposta d'acord. És una molt bona proposta perquè, sobretot pels continguts, que és el més important, el que hem vingut a fer aquí són polítiques concretes de ciutat. És un acord centrat en la ciutat de Barcelona que reconeix que poden haver-hi discrepàncies entre nosaltres en diversos temes, que no passa res, que això forma part de la política i que hem d'aprendre a conviure amb les nostres discrepàncies i tractar-nos sempre des del respecte, però que ens hem de posar d'acord en el fonamental, que són quines polítiques per la ciutat de Barcelona els propers 4 anys. Estem molt contentes, fruit d'aquestes converses, perquè hi ha un acord programàtic general en tots els temes que ens semblen importants, i això no us ho explico ara perquè ho podeu llegir vosaltres detalladament en el document, però sí que m'agradaria destacar que dins d'aquest govern, on estem barrejats regidors i regidores de les dues formacions, nosaltres liderem el que considerem que són les línies estratègiques, les àrees estratègiques, i que així ho hem anat explicant durant la campanya electoral, no? En primer lloc, mantenim el lideratge de l'àrea de drets socials, i això inclou, evidentment, la lluita contra l'especulació, una de les principals amenaces de la ciutat, la defensa del dret a l'habitatge, l'impuls d'una segona fase del pla de barris per als barris més vulnerables. També tenim clarament el lideratge de l'àrea d'una de les màximes prioritats d'aquest mandat, que és la lluita contra el canvi climàtic i aconseguir una ciutat verda, sostenible, saludable, on reduïm dràsticament la contaminació. Una altra línia estratègica clarament és la defensa dels drets fonamentals, dels drets civils, els drets de ciutadania, la ciutat diversa, la ciutat feminista, i això també clarament ho liderem nosaltres. Igual que també liderem educació i cultura, que també ens sembla un tema central per la Barcelona més justa, més humana, més oberta, més diversa que volem construir. I tot això, evidentment, participant de totes les àrees, perquè totes són importants i ens hem de barrejar, però també amb un lideratge en el tema pressupostari, que finalment és el que acaba decidint que efectivament les polítiques es puguin concretar. No detallo més perquè, insisteixo, ho podeu llegir vosaltres, però sí creiem que és un bon acord que s'ha discutit en la coordinadora de Barcelona en Comú, i tota la coordinadora us proposem que participeu, que per això nosaltres també hem volgut innovar en les formes de fer política, i això ho podríem aprovar simplement en la coordinadora, però preferim sotmetre-ho a debat i a valoració i a ratificació de totes les persones que esteu inscrites a Barcelona en Comú. Així que ara està a les vostres mans, hem obert una consulta des del divendres fins dilluns vinent, i us animem a que voteu a favor d'aquest acord. Un acord que pensem que és bon el seu contingut, però que també crec que envia un missatge d'esperança, perquè estem en un moment on cada cop sembla més difícil arribar a acords entre forces progressistes. Ara mateix a l'Estat també s'està debatent sobre això i sembla que és molt difícil. Creix la dreta, i la dreta té molta facilitat per unir-se, ho estem veient a Madrid i a altres llocs. Creix l'extrema dreta, no només aquí, sinó a tota Europa, i crec que Barcelona té la responsabilitat d'enviar aquest missatge d'esperança de que les forces d'esquerres, més enllà de les nostres diferències, som capaços d'unir-nos per responsabilitat i, sobretot, per posar les necessitats de la gent en el centre de totes les prioritats, més enllà de les nostres diferències. Crec que tenim la responsabilitat d'enviar aquest missatge d'esperança i que està a les nostres mans, així que us animem a ratificar aquest acord que ens sembla bo i que efectivament ens permetrà seguir liderant aquestes polítiques valentes i feministes que necessita la ciutat de Barcelona. Està a les vostres mans.